quantes vegades ens han dit que si volem una professió de futur triem el món sanitari? I cada cop més gent ho té clar, la demanda en el sector sanitari és cada vegada més gran. Per això ens sentim amb la necessitat de donar resposta a aquesta realitat i a aquesta demanda social i, a part dels cicles sanitaris que ja estan en oferta, oferir-ne de nous. Davant d'aquesta demanda, al proper curs obrim 2 cicles nous de grau superior dintre de l'àmbit sanitari: anatomia patològica i citodiagnòstic, i imatge pel diagnòstic i medicina nuclear. Cicles molt especialitzats que donen resposta a aquesta demanda dintre del sector. Sí, i que aquests cicles ens obren ventall a l'escola, i així com a jesuïtes, que ja tenim altres cicles, com és el d'higiene bucodental a Bellvitge, dietètica a Sarrià, i aquí a l'Escola del Clot tenim audiologia i laboratori. I això és un punt fort perquè permet a l'alumne poder decidir ampliar la seva formació professional en l'àmbit sanitari i formar-se en més d'un cicle de l'àmbit de la sanitat. A més, com que dintre de la mateixa escola oferim aquest ampli ventall en l'àmbit sanitari, ens és molt fàcil treballar de manera interdisciplinar, és a dir, que hi hagi treballs conjunts entre els alumnes del mateix, o sigui, de graus superiors, com també amb alumnat de grau mitjà, que tenim el cicle d'emergències sanitàries i de cures auxiliars d'infermeria. Molts alumnes de batxillerat que estan decidint el seu futur en aquell moment, si volen seguir fent un grau universitari de l'àmbit sanitari, escollen fer un cicle formatiu de grau superior per acabar de saber si aquest és l'àmbit que els agrada o no. I quantes vegades no els hem reorientat en aquest camí, o ells mateixos s'han adonat, he entrat al cicle pensant això, i si realment vull seguir fent això, o les aspiracions que ells tenen, que molts dels nostres venen dintre de l'àmbit, busquen fer infermeries, medicines, biomedicines o biotecnologies. Sí, i això està molt bé, perquè des del grau mig que comencen a entrar en el món sanitari, d'auxiliars d'infermeria o d'emergència sanitària, ja comencen a veure quines especialitzacions hi ha, que si el tècnic de rajos, que si anatomia patològica, laboratori, i ja comencen a veure algú més, de jo estic fent un grau mig, però quines possibilitats tinc de grau superior. Això també és un punt fort que tenim a la sanitat. I que el nivell de satisfacció amb el que acaben els alumnes, tant si després del grau superior, d'aquest itinerari que oferim, també de grau mitjà i després grau superior, tant si després acaben anant a la universitat perquè decideixen seguir estudiant, com si escullen entrar a treballar ja directament al sector professional, com deia, el grau de satisfacció és molt alt. Fins i tot diuen que els primers anys d'universitats, quan es posen a fer pràctiques, han fet tantes mans amb nosaltres, han fet tanta part pràctica a la nostra escola que els va molt bé per aquesta entrada a la universitat. Per no parlar, òbviament, dels que ja van a treballar dintre del sector professional. I quantes vegades no els ha passat que han començat l'estat de les empreses i han sortit amb una oportunitat laboral en aquell moment i han decidit, vull seguir estudiant un altre cicle formatiu de grau superior o m'ho repenso i em quedo uns anys treballant d'això i ja decidiré què vull fer en el futur. O quants alumnes no tenim que estan combinant els estudis universitaris amb la feina dintre del sector. És precisament aquesta metodologia que tenim aquí als cicles que desperta la vocació en els nostres alumnes, que no tot és el coneixement tècnic i teòric, sinó també les habilitats que aprenen, que se'ls desperten, de saber resoldre les situacions diàries del dia a dia, el treball en equip, el compromís, l'autonomia. Tot això és el que els desperta aquesta gran vocació que acaben decidint què volen fer després més endavant. I en això els insistim molt, com des d'aquells alumnes que després es dedicaran al sector professional treballant directament amb el pacient, amb la persona, com aquells que rebran mostra, o sigui, una mostra biològica de la persona, els insistim molt que com que més enllà de la competència tècnica també han de tenir molt desenvolupades les competències personals, han de tenir clar que darrere d'aquella mostra hi ha una persona i, per tant, que aquella feina que estan desenvolupant, sigui al laboratori, que realment té sentit i que al darrere d'aquella mostra hi ha una persona. Correcte. Quantes vegades no els hem dit,
Bueno, al final, tots els tècnics de l'àmbit sanitari estem contribuint en el diagnòstic i en els tractaments i en tot l'àmbit de la salut de les persones. I això, arrel de la pandèmia s'ha vist i passa molt sovint. La sanitat mai acabarà, perquè al final la salut de tots nosaltres depèn d'aquest sector. Sí, perquè no és un treball que faci un sol, sinó és un treball en equip i en persones i cap a persones. Sí, tot això ho comencem a treballar dintre del primer curs, que ells comencen a fer les habilitats i a segon, a les pràctiques, és quan ho acaben d'adquirir, de resoldre i de poder-ho integrar. L'estar de les empreses és un punt fonamental de la formació professional. Perquè tots aquells aprenentatges que ja han fet aquí, els consoliden a l'empresa i en fan de nous. I com us deia abans, quantes oportunitats laborals no els han sorgit pel camí. I és cert que el sector requereix de nous professionals constantment. Al final la gent es jubila, hi ha baixes, hi ha de tot, i el sector requereix molt d'ells. I parlant de sectors, que tenim un ampli també, un ampli món, que no només és l'hospital, perquè hi ha món sanitari i hospital, sinó que tenim centres de recerca, tenim centres biomèdics. Per això és fonamental la formació contínua en diferents àmbits, en diferents especialitats, tots dins del sector sanitari. I parlant d'aquests nous cicles, com els enfoquem? Mira, la primera pregunta que solen fer és quina diferència hi ha entre el tècnic de laboratori clínic i biomèdic i el d'anatomia patològica i citodiagnòstic, perquè moltes de les competències professionals són similars i fins i tot es solapen. I com deia la Judit, al final el que hem de pensar és que és un tècnic que està darrere d'una mostra donant resposta o donant uns resultats a la salut de la persona. Aquí és el primer punt, de poder veure quines són cadascuna de les competències. Un tècnic en anatomia patològica està molt més especialitzat en el que vindria a ser el món cel·lular, la patologia cel·lular i totes les manifestacions que s'esdevenen d'aquesta, mentre que un tècnic de laboratori seria més especialista en les tècniques generals que es posen a punt en un laboratori, no tant a nivell cel·lular. I el tècnic d'imatge per al diagnòstic, diguéssim, que s'encarrega més de fer tota la imatge, ja no les tècniques, sinó la imatge dels diferents sistemes del cos. Treballem amb tags per fer tomografies, podem treballar amb rajos per fer les plaques i també amb ecografies. I amb tot el tema de medicació dintre d'aquestes tècniques. Una de les sortides que engresca molt en anatomia patològica és el treball en forenses, perquè aquests tècnics són fonamentals en escenaris on s'ha de determinar molt bé què ha passat amb un subjecte i s'ha d'analitzar a la perfecció el que ha succeït a nivell cel·lular i a nivell general del cas. I aquí és on és clau la nostra proposta formativa, és a dir, que els tipus de reptes o de projectes que plantegem a l'alumnat van molt enfocats a agafar un context real i llavors que l'hagin de resoldre desenvolupant aquelles competències específiques del sector i alhora, dintre de la metodologia que oferim, també fem molta força a la part pràctica. Hores o dies, tota la pràctica, que no és que fem ara una estona fem un tastet, una altra estona fem un altre, sinó que dediquem uns dies sencer o diverses franges horàries a fer l'espai d'habilitats que diem. Fem només tècnica, només pràctica i posem en pràctica tot allò que hem vist a les classes més teòriques. I el valor afegit que tenim sempre, el vincle amb les empreses amb les que col·laborem, o bé amb les visites tècniques que podem arribar a fer als centres, o bé aquells experts que venen a impartir xerrades als nostres alumnes. Jo trobo que és un valor afegit molt essencial i important per la formació. I tot això, com també dèiem abans, hem connectat a la nostra identitat també com a escoles jesuïtes, en el sentit que aquest tipus d'oferta formativa dintre de l'àmbit sanitari també està molt connectat amb la vocació de la persona. És a dir, que en tot moment, durant la formació, tant al grau mitjà com al grau superior, tenim molt el focus posat en quin és el projecte vital i vocacional de l'alumnat
i com aquest es desenvolupa a través o bé de la professió que escull o bé també del seu propi itinerari de vida. Correcte, i moltes vegades la sort que tenen dels docents que els acompanyem en tot aquest projecte vital els 2 anys que estan amb nosaltres. Que també és part de la nostra vocació, no? Poder acompanyar aquests alumnes, arribar a ser professionals de l'àmbit sanitari, que també és un àmbit que ens estimem molt i que nosaltres venim d'ells, no? Perquè hem treballat com a professionals i ara és com un plus, no? Aquesta vocació d'ensenyar a l'altre, de mostrar a l'altre allò que tu et remou. I de transmetre tant lo professional com lo vocacional i lo personal, no? I acabar formant persones.